Tots els grans autors fan de mal traduir, ha dit el senyor Cuito. La força de la literatura, i això és el que veu Proust, ve del llenguatge. És la paraula i no pas l'argument, allò que imprimeix moviment a la novel·la. Després de Proust, la clau de la novel·la ja no és l'acció, ja no és el mirall passat al llarg del camí, com deia Stendhal, sinó que és la imatge impulsada per les paraules. Allò que marca la diferència en un escriptor és el geni de la llengua. Les idees són secundàries. Rabelais és bo perquè té un francès excepcional, no pas per allò que diu. Doncs a mi m'agrada per allò que diu, pel seu humor violent, pel seu sentit de la justícia. Sí, home, sí, ha dit el senyor Cuito sense condescendència aparent, però no són les idees que han fet durar la seva literatura, sinó el seu francès. L'important és el llenguatge. I les pàgines de Pla dedicades a Proust són copiades o són de collita pròpia? Les trobo molt bones, li he dit mirant de dur la conversa al meu terreny. Recordava haver llegit un reportatge a Destino, quan feia la tesi, que em va impressionar per la claredat de les idees, cap de les quals no recordo, val a dir. Sí que són bones. Pla coneixia Proust molt bé. Va quedar meravellat pel personatge de la minyona, per exemple. La del carrer Estret sembla sortida de la Recherche. Per això em queixo que, coneixent Proust també, no fos conseqüent a l'hora d'escriure la seva obra. Pla era un poeta. Hi ha un llibre sobre Pla que es va fer bastant famós que no l'he entès mai. Com es diu? Bé, és igual. Dedicar un llibre al pensament de Pla trobo que és agafar Pla pels cabells. Pla era un poeta, no era un pensador. Montaigne era un pensador. Pla tenia el geni de la llengua. Per això em queixo que en comptes d'abocar-se a fer una gran obra, es quedés en la crònica periodística. Home, l'he interromput. D'acord, una mica sí que s'inventa un món. La seva elegia de Catalunya és una elegia de poeta. Sí, és veritat que la Catalunya d'abans de la guerra que ell recrea només existia en la seva imaginació i que ara és una Catalunya que donem per bona. Però raó de més, hi ha una frase de Proust que trobo sensacional. Diu, la vida autèntica, realment viscuda, és la literatura. Crec que aquesta idea resumeix l'obra de Proust. La literatura construeix la realitat, no a l'inversa. Això diu Proust, i lamento que Pla no ho veiés o no ho volgués portar fins a les darreres conseqüències. Literàriament, Pla es queda al llindar del realisme stendhalià, no passa del segle XIX. No ha sabut què dir i el senyor Cuito ha continuat. Per què li passa això? Tinc una intuïció. Em sembla que a Pla li va faltar construir una teoria literària pròpia. Si hagués tingut una teoria pròpia, no s'hauria quedat a mig camí. Hauria fet aquesta gran obra que jo li reclamo. Intenta fer-ho, em sembla. En el pròleg del carrer Estret esbossa una teoria. Diu allò que una novel·la que no sigui per ingenus no pot tenir argument, ni un principi ni un final lògic, perquè la vida és màgica i caòtica. Però fet i fet no supera la concepció stendhaliana de la novel·la, la idea del mirall passat al llarg del camí. Potser va ser una limitació seva, o potser, li he dit jo, potser va creure que per durar havia de fer el que va fer. Potser li interessava més durar que no pas fer una gran obra, que guanyar un Nobel com Mistral i al cap dels anys desaparèixer. La posteritat és un tema recurrent de Pla.